Jaume Arnella és un dels amics de la biblioteca. No hi ha celebració sense les seves cançons. Per això, ara que l'equipament està celebrant el 10è aniversari, Arnella i el seu inseparable Rafael Sala van actuar dijous en les vetllades de la Fresca, que també commemoren l'efemèride. Els dos músics hi van presentar el seu darrer disc conjunt. Es titula Com t'ho diria. Són 8 cançons que Arnella i Sala van fer a distància des de casa l'any passat, durant els primers mesos de pandèmia. Alguns d'aquests temes ja van sonar al concert solidari de l'Institut, al que el romancer santaolalienc va portar diversos temes. Dijous, encara enmig de mesures de seguretat, Jaume Arnella i Rafael Sala van tocar Frango Sirriani, una cançó d'amor que qualifiquen de descomunal, o la immensa sonata del Clar de Lluna d'Iannis Ritsos. Peces que durant el confinament més estricte de la Covid van ajudar, en paraules de dos músics, a oxigenar la sang, els sentiments i de retruc les relacions. És l'últim treball que han fet fins ara. Aquest és el darrer que hem fet, i llavors, bueno, i ens està molt bé, i són cançons que estem tocant en alguns concerts quan ens... no sé, quan ens lloguen. N'hi ha algunes que són les que vam començar, quan ens vam trobar, vam començar, i hi ha un parell o tres que hem volgut, no sé, és com recuperar el duet primigeni, perquè finalment, durant tots aquests anys hem tocat algunes vegades junts, hem fet alguns discos, però jo he fet la meva feina a part, i tu pel teu costat, i ara ens hem una mica retrobat. Jaume Arnella i Rafael Sala van tocar junts per primera vegada fa 45 anys. Era el 1976, a la Marxa per la Llibertat, a Sant Quirze de Besora. Des d'aleshores han seguit col·laborant en múltiples ocasions, a la revista La Gralla o la Copla Cotofluix o l'Orquestrina Galana. Després Sala va optar per la música simfònica i operista i Arnella va endinsar-se en la vessant romancera i tradicional, però mai han deixat de col·laborar en molts treballs. Des de les cançons de Baget fins a les sabates d'en Jaume, passant per l'eròtica monàstica. Fa un any, durant el confinament més estricte, quan van haver d'agafar-se a la música per tirar endavant, tots dos es van connectar telemàticament i van emocionar-se en unes melodies i unes paraules que van plasmar en el disc que van portar dijous a la segona vetllada a la Fresca de la biblioteca. La vetllada dels 10 anys de l'equipament.